Nosaltres, al consum alimentari, a vegades ens centrem molt de proximitat en d'on ve aquest producte. I és important, el què comprem és important, però també ho és molt, diria que igual o més, on comprem aquest producte. Moltes vegades està condicionat, està relacionat una cosa amb l'altra, però també pots estar comprant un producte de proximitat en un supermercat, doncs analitzem si és el mateix. Nosaltres, pel que fa al què comprem, recomanem, com no podria ser d'altra manera, més si estem aquí, és el que sigui de proximitat i fins i tot diríem en segon terme que sigui ecològic, però posem molt en valor la proximitat. Pel que fa a l'ecològic, el com saber si un producte és ecològic o no, ens han educat per buscar segells, és una de les vies que hi ha, és buscar un segell, però a nosaltres ens agrada molt remarcar que un segell de producte ecològic no garanteix que aquest producte sigui sostenible. Ens podem trobar un producte amb un segell que digui que s'ha cultivat seguint unes tècniques, perquè al cap i a la fi el segell el que garanteix és amb quines tècniques s'ha cultivat aquell producte. El que deia, hi ha un segell que ens pot dir aquest producte s'ha cultivat seguint aquestes tècniques que efectivament són més respectuoses amb el medi, tant de bo tothom les apliqués, però pot ser que aquest producte hagi estat cultivat seguint aquestes tècniques però a l'altra punta de món. Per tant, el que hem guanyat per una banda amb les tècniques ecològiques ho hem perdut amb les emissions associades, emissions de gasos hivernacle associades amb el transport d'aquest producte fins a la botiga o a casa nostra. Per tant, nosaltres, més enllà del segell, no diem que no consumim productes ecològics amb segell, el que sí que diem és que no és l'única via. Moltes vegades, sobretot si optem per circuits curts de comercialització, si coneixem la persona que ho ha produït o no hi ha gaire distància entre la persona que ho ha produït i nosaltres, podrem tenir altres garanties, com per exemple la confiança, que és una cosa que en el mercat cada vegada sembla que s'hagi perdut més, però la confiança entre la persona que ven el producte i la persona que el compra o la persona que l'ha produït, doncs pot ser un element igual o més, que et doni les mateixes o més garanties fins i tot que el fet que hi hagi un segell. Pel que fa a la proximitat, que dèiem que és no més important que el fet que sigui ecològic, què podem fer per saber si un producte és de proximitat? Doncs hi ha una cosa que és bàsica i és que els comerciants estan obligats a indicar-ho. Han d'assenyalar-ho a la botiga. A la botiga hem de tenir uns rètols on digui d'on prové aquest producte. Això no sempre és fàcil perquè hi ha comerciants més petits que els costa gestionar el dia a dia de les comandes i aleshores a vegades ens podem trobar que en comerços més petits no està retolat. En aquests casos el que podem fer és preguntar. I no només podem fer-ho, sinó que des d'Opcions recomanem que preguntem, que no ens cansem de preguntar, encara que a vegades es produeixin situacions una mica incòmodes, perquè preguntant el que estem demostrant a la persona que ven el producte és que nosaltres volem, no ens conformem amb el preu, o sigui que a l'hora de triar no només ens fixem en el preu d'un producte i d'aquesta manera el comerciant cada vegada tindrà més interès en satisfer aquestes inquietuds nostres, per tant preguntar al personal i fins i tot encara que ja estigui indicat, doncs dir, ostres, em quedo això perquè això ve de més a prop que això altre, és una manera que la persona que ven apliqui aquests criteris també quan ell va a buscar el producte.